A EduCem entenem l'educació com un dels valors més importants que una persona pot adquirir. Per aquest motiu, tenim una àmplia oferta formativa que ajuda a la persona a poder accedir a certes titulacions que la portaran al món laboral o a la reincorporació al món acadèmic. Amb la preparació a les proves d'accés a cicles formatius, preparem l'alumnat per presentar-se a les proves d'accés dels cicles de grau mitjà o de grau superior de formació professional, d'arts plàstiques i disseny i d'ensenyaments esportius. Els programes de formació i inserció estan adreçats als joves que no hagin obtingut el graduat en ESO i que tinguin entre 16 i 21 anys. El curs permet incorporar-se de nou al sistema educatiu per continuar estudis de formació professional i els dona aprenentatges i pràctiques per facilitar el seu accés a una primera ocupació qualificada. També preparem a l'alumnat per superar les proves d'accés al grau mitjà. El GES permet obtenir el títol de graduat en educació secundària a l'alumnat que supera els continguts de l'ESO d'adults i té 18 anys complerts. A l'etapa de formació de persones adultes, els grups són reduïts i prioritzem l'acció tutorial i l'orientació a través de tutories i seguiment individualitzat. A EduCem, els alumnes fan proves d'avaluació contínues per tal que no s'acumuli la matèria i poder anar superant els continguts progressivament. En el propi centre oferim la possibilitat de continuïtat als cicles formatius de grau mitjà i de grau superior.